Diumenge tanquem la lliga regular al Temple amb la visita del ja descendit Badalona Futur. El seu tècnic és Oliver Vallabriga, ocupant la banqueta del Cerdanyola entre el 2022 i el 2024, i en els darrers partits ha presentat els següents sistemes. Contra Lleida, un 5-4-1 amb Jari Mekeyer en porteria, defensa formada per Frank Grimà, Philip Osei, Alejandro Marcos, Chiquer i Fonda, amb migcamp Richard Franco, Dani Cervera, Mahbubi i Meca, i a la davantera Guille Andrés. Contra el Cornellà, variació del sistema 4-5-1 amb diversos canvis: Iker Candón per Jari en porteria, Toni Peris per Philip Osei en defensa i en migcamp una tercera novetat, la d'Escobar per Mahbubi. I contra el Sant Andreu, davant el Sant Andreu, un partit que va acabar amb 5-1-5, va canviar el sistema per fer una altra vegada un 5-4-1 i va mantenir Iker Candón en porteria, tornar a defensa 5 amb Frank Grimà, Alejandro Marcos, Escobar, Iker i Fonda, reforçant el migcamp amb Meca, Dani Cervera, el retorn de Philip Osei per Toni Peris, Richard Franco mantenint-se l'11 i un canvi de Buba per Guille Andrés. Les seves xifres: dos màxims golejadors amb 3 gols, que són Guille Andrés i Richard Franco. Markel Rodríguez en porta 2. Pel que fa a números, en porteria Jari amb 25 partits, defensa Frank Grimà i Alejandro Marcos amb 29, Fran 24 de titular, Marcos 28, Osei 23, 15 de titular, Toni Peris 27, 17 de titular. Al migcamp, Mahbubi 26, 19 com a titular, Nando 17, 13 jugant de titular, i a la davantera Guille Andrés 29, 19 com a titular, i Richard Franco 25, 18 sortint des de l'11 inicial. L'àrbitre, Alexandre López Vila, del comitè gallec, xiularà el Sabadell Badalona Futur. No té cap precedent amb els dos equips i té una mitjana de 4,56 grogues i 0,33 vermelles.